tanta calor aquí. Fa tanta calor. Fa tanta calor. M'agradaria prendre alguna cosa. Estic suat. Begudes, begudes, begudes refrescants. Begudes. Per aquí. Benvinguts al Cafè Vania Mania Kids. Cada tassa és una sorpresa. Si us plau, trieu la vostra beguda misteriosa. Blau. Vermell. Verd. Groc. D'acord, un moment. Beguda misteriosa verda. Verd, blau, vermell, groc. La vostra comanda està llesta. Gràcies. Espera un moment. Hi ha alguna cosa dins. Això és sorra màgica. Tens raó. Oh, mira què he trobat! És un dofí verd. He trobat un dofí groc. Guaita, això. Oh, és una cama. Juguem junts a la sorra de colors. Sí, fem-ho. Sí, fem-ho. Sorra de color blau. I jo tinc vermell, com la lava. Groc, com el sol. Verd, com l'herba. Faré un dinosaure. Faré una petjada. D'acord. Nois, anem a buscar millors joguines. Omplim les nostres maletes amb les nostres joguines preferides. És una gran idea. Necessitaré això, segur. Amaguem això a la sorra. Vermell. Ara amaguem la clau. Guaita, gelat. Estic fent gelat. Estic posant virutes. Espera un moment. Què és això? Ei, nois, he trobat una clau. Si hi ha una clau, ha d'haver-hi un cofre. Anem a excavar. Nois, això no funciona. Tinc una idea. Tinc el meu detector de metalls. Fem servir el detector de metalls. Nois, proveu aquí. No crec que sigui aquí. Nois, hi ha alguna cosa aquí. Tampoc és aquí. Nois, crec que és aquí. Oh, hem trobat el cofre. Aquí està la clau. Obriu el cofre. Oh, guai, monedes d'or. Mira aquesta moneda. Nois, és només xocolata. Estic content. Alex, però les llegolies no són saludables per a tu. Deixa, hem d'afanyar-nos, vinga. Ho intento, Alex. Ajuda, ajuda. Ajuda.
Alex, estàs bé? Dasha, estàs bé? Alex? Ah, només una joguina. Pensava que la Dasha estava en perill. Només és una nina. Fem el repte d'art amb sorra acolorida i veiem quin art és el millor. Sí. Crispetes, eruga, minion, piràmide. Agafem les pales i els cubells. Per recollir sorra acolorida. El meu ja està ple. El groc és el meu preferit. Em pots donar el teu vermell, si us plau? És clar. Gràcies. Tinc un minion. Necessito blau i groc. Em pots donar el teu blau i groc? Sí, pots. Stefí, em pots donar el teu vermell? És clar. Crec que el meu dibuix és el millor. No, el meu minion és el millor. La meva eruga és la millor. Les meves crispetes són el millor del millor del millor. Calma't. Preguntem al treballador del cafè. Hola. Ei, senyor. Ei, senyor. Ei, senyor. Ei, senyor. Oh, no. Xicot. Corre. Ivan, agafa. Vols jugar? Nens, poseu-vos els barrets. No volem. I aquests barrets divertits. Ens agraden els barrets. Mano. Canel. Ànec. Elefant. Aha. Fem una broma al nostre pare. Yeah! Anem a amagar-nos. Uh-oh. No ens dones tu? No hi ha ningú aquí. On són els meus nens? On són? Nens, mireu això. Què és això? És una casa de bombament. Les de bombar. No PUC. Fixem-me provar-ho. Oh, Maria. D'acord.
No puc. Noies, deixeu-me provar. Mireu què tinc, nois. Tinc més coses divertides. Mira. I qui té gana? Mireu què tinc. Sí, tenim gana. Sí, tenim gana. No és pizza de veritat. És una pizza de mentida. Així ens han pagat. Enterrem el pare a la sorra. Sí. Anna, No, nens. Voleu gelat de sorra? Sí. Xaxon, el vostre gelat està llest. Gràcies, Maria. De res, de res. Wow! Idea. Aquest és un conjunt per a un constructor. Sí. què és això? Vull cavar. Mira, això. He trobat alguna cosa, nois, ajudeu-me. És una cosa gran. Ajuda-me. Què és aquest so? Ajudeu-me. Qui ha dit això? Ajuda-me. Necessita ajuda. Anem. Ajuda-me. Traiem-ho, ajudeu-me. Tinc una idea millor. Set. Triga massa. Necessito alguna cosa especial i en tinc. Esteu preparats? 3, 2, 1, empeny. Alex, què estàs fent allà? Això és millor. Tornem a empènyer. Idea.
és molt. Mira, Àlex, la seguretat abans de tot. D'acord. Uau! Bon treball. Alex, Dreta, esquerra, salta. Fet. Yay! Yay! Wow! El treball en equip fa realitat els somnis. Hola. Som del canal Vania Mania Kids. Esteu preparats? Sí. 3, 2, 1, salta! Amics, som a Atlantis, la llar de les millors atraccions del món. Avui, tot el dia, està obert només per a nosaltres. Podem pujar a qualsevol atracció i fer el que vulgueu. Perquè ens ho permeten. Hi ha més de 100 atraccions en total. Així que tinc un repte per a vosaltres. Qui pujarà a la major quantitat d'atraccions? Jo. Jo, és clar. No cal ni que participis, perquè jo pujaré a 100 tobogans. No, jo. Tots. 100 en total. Sí. Vaja, esteu bojos, anem. Anem. Qui és el millor? Aquest parc aquàtic resulta ser més gran del que imaginava. He hagut de córrer molt per tenir temps de visitar més tobogans. Estava molt espantat des del principi. Bé, tinc més punts. Oh, anem! Tinc por. Algú m'ajudi. Aquest és el millor dia de la meva vida. Qui va idear aquest repte? Prefereixo quedar-me aquí dret. Crec que aquesta atracció no és tan espantosa. Comprovem-ho. A quin anem? Anem a la Hidra? Hidra. Hidra, d'acord, anem. Subscriptors, qui us preocupa més? Ivan, Maria, jo o la mare? Voteu als comentaris. Sóc aquí. D'acord, esteu preparats. Sí. Qui serà el primer? Jo. Esperem les llums verdes. Anem. Ho hem aconseguit. Un tobogan més. Som aquí per mirar primer. El parc aquàtic estava completament buit i només obert per a nosaltres durant 24 hores. Oh, no hi vaig, no, és el més espantós. Oh, tinc tanta por. Oh, no. Adeu, papa. Tinc tanta por. Per què em toca el tobogan més espantós? Oh, Déu meu, per què? Ara, el següent. No ho facis. D'acord. Això era tan espantós. On anem ara? Surf. Quin surf? Així. Anem. Estic fent això per primera vegada. El surf és muntar una onada en taules espacials amples. Necessites atrapar l'onada. M'he pujat a una taula per primera vegada i crec que no ho faig malament. Sabíeu que el rècord oficial de surf és de 3 hores i 55 minuts en una onada. Primer l'onada més gran es va registrar a Alaska. Va ser de 524 metres d'altura. Estic preparat.
Anem. Per cert, un altre fet interessant de la meva particular. A la Universitat de Plymouth, a Anglaterra, pots obtenir un grau en surf. Això només és possible en 3 universitats més al món. Crec que després d'avui puc obtenir fàcilment aquest grau. Soc un gran surfista de Califòrnia. Ara és el meu torn. No m'ha agradat. La taula sempre es desplaça. No pots veure res per l'aigua que esquitxa. No, el surf definitivament no és el meu, nois. Aneu sense mi. I una vegada, les onades fins i tot em van portar fora del tobogan. Vaig durar menys d'1 minut. Em sembla que l'Ivan ho ha fet millor, així que ell obté més punts. Subscriptors, què en penseu? Qui és el millor surfista entre nosaltres? Ivan, Maria, el pare o jo, el que rebi més vots obtindrà punts addicionals. Bona feina! Ara vull saltar des de l'escenari. Jo també. Anem. Tens por o què? No. D'acord. Som-hi. Noies a l'esquerra, nois a la dreta. D'acord. 3, 2, 1, endavant. Aquest salt em donarà 10 punts. Tres, dos, un. En el territori del parc aquàtic a la llacuna de Basabat hi ha més de 65.000 habitants marins. És increïble, tan a prop. Quina cua tan llarga! Estàs somrient, mira, estàs somrient. I el nostre viatge continua, i el següent pas és el recorregut amb taurons. Espantat. Oh, sí, jo també. Soc massa gran per a això. Estic cansat. Però és completament segur. Tots estaran darrere de vidre, però molt a prop. En aquests moments, sembla que estic en un conte de fades real. Taurons, rajades, peixos de colors, tots a un braç de distància. Mai havia vist això abans. Ha estat molt divertit. Hi havia molts taurons allà. On és el pare? Sóc aquí. Anem. Anem. Aquesta vegada la Maria ha decidit baixar amb nosaltres i això vol dir que tots obtenim un punt. No, espera, vull guanyar. Dóna'm més punts. Ei, aquest és el tobogan més alt de tot l'Orient Mitjà. Gairebé 40 metres de llarg. Qui s'hi apunta? Tu. Jo. Només jo. Sí. I tu? Anem. Ves amb compte. Anem, mare. Ens veiem allà. Bé, és clar, qui més podria agafar el tobogan més terrorífic? És clar, el pare. El pare era aquí. D'acord, anem. Pes comprovant. Llums verds, estem passant. Anem. No, espera, crec que he canviat d'opinió, pare. Aquests també compten. Sí, Anem. Més un. Ivan, no és un tobogan. Però això és una atracció. Xupi, pugem. més un.
Això és un cubell d'aigua. Però quan? Més un. Més un. Anem a aquest tobogan d'aquí. No, no hi aniré. Això és només per a nens. D'acord, per a mi, més un. Més un. Més un. Vas a aquests tobogans. Sí, Això compta. sí. D'acord, anem. Puc anar-hi. Oh, no, restriccions d'alçada. Tinc una idea. Escolta'm. Bé, definitivament podrem pujar a aquest turó. Mira, som tan petits. Puc anar ara. Bé, tenim molts altres tobogans genials. Mireu, nens, hi ha gairebé 23 atraccions, però la majoria són només per a nens. Però podem provar-ho. Anem. Definitivament guanyaré aquest repte. Més un. No, ho sóc jo. No, ho sóc jo. Sóc més gran i més ràpid. Tinc més destresa. Bé, ja ho veurem. Jo faré més tobogans. La mare i el pare van clarament al darrere. Diversió familiar. Buh! Tothom ha rebut punts. Crec que he d'afegir punts per carisma. És clar, el pare aconsegueix les baixades més terrorífiques. Estava tan espantat. Oh, he trobat un altre. Anem. Aquest. Oh, nois, qui ve? Tu i tu. Quin tries? Porpra, porpra, porpra. Vermell. Ets vermell. N'anem. Tu... Ara estem preparats. No, és només per als més petits. Sí, vaig a l'atracció dels nens. Més unitat. Deixa'm ajudar-te. Ops, no has vist res. Agrada i subscriu-te al nostre canal. Refugi. Més una unitat. Nois contra noies. Hem guanyat. Més un. No, hem guanyat. Més un. 1-1. Quina bona immersió. Per aquesta baixada, necessitem nens petits. La propera vegada portarem l'Àlex i la Dasha amb nosaltres. També és el correcte. Què en penseu, subscriptors? Més un. Més un. Veus aquest? A sobre no pots anar. Quan estigui aquí, a sota pots anar. Tinc por. No, no pots anar. Anem. 1, 2, 3, vés. Hi ha massa atraccions per on no puc passar. Perdré aquest repte, d'acord. YouTube, subscriu-te. Fem un repte. Qui anirà primer? Jo. Jo. Jo? D'acord. Vés, vés. Primer, els nens. 1, 2, 3, vés. Hi ha un final de 3 metres d'alçada.
No sé com dir-ho, però és tan important a vegades permetre't ser un nen, estar en el moment, desafiar-te a tu mateix, estar a prop de la teva família. Alegra't, somriu, riu i estima. La nostra vida està feta de moments així. Omple-la només d'emocions brillants. Fins i tot estic disposat a regalar els meus punts d'aquesta baixada a la Maria per la seva bella somriure. Ivan per valentia. Primer la mare per la seva bellesa. I he obtingut un punt dels subscriptors, ja que sóc el millor comentarista. Què passa amb aquest riu, nois? Sí, sí, Està bé. estic d'acord. Estem preparats. Anem. Anem. Quant de temps creus que dura aquesta baixada? 5, 10 o potser 20? 0. Per què 0? És llarg, és divertit. És mosso moll. Així que són 3. Són 3. Wow, quina diversió! Oh, Ivan! Les noies estan gairebé dormint. Es saltaran tot el que és divertit. Jo no em salto res. Mira, mira! Crec que podem afegir un punt més per a aquestes cascades. Però qui ha guanyat? Comprovem els resultats. I el guanyador és Ivan. I el premi principal és... Què penses? Hamburguesa, No, batut de llet, no. Un hot dog d'1 metre de llarg. T'agrada aquest premi? sí, sí, Has de menjar-t'ho tot. és com un càstig, no un premi. El compartiré amb tu. Gràcies. Bo. No oblideu posar m'agrada a aquest vídeo i subscriure-us a Vania Mania Kids. Adeu, adeu.